Pues bona tarda a tothom. Soc DJ Panko. Nascut a Barcelona, Ciutat Vella. I aquí estem per fer una presentació de lo que és això de l'escratching i el punxar i barrejar els discos i la música i tot això. Començaré fent uns scratchings amb un tema de la Trova Kung Fu, un remix del Toti, per veure com es fa tot això. Lo bàsic per fer l'escratching és tindre un crossfader, que és aquest botonet d'aquí que s'obre i tanca, i amb això obres i tanques. Fent aquest joc, doncs, rítmicament jugues i el poses sobre l'altre disco que sona. Per exemple, ara està sonant aquesta base. Vale? I aquí tenim l'altre. I es tracta d'anar rítmicament fer... Jo la faig catalana, perquè la canto mirant el foc. I aquí em podíem tirar tota la nit, però no. Seguim explicant més cosetes. Explicar una miqueta la història dels plats i de la taula i tal. Al principi doncs, no hi havia ni ordinadors ni tot això, hi havia el vinil i una taula molt senzilla que de fet segueix sent lo bàsic que es necessita per punxar, que és tindre una senyal del disc que no vols que es senti mentre està sonant l'altre, i llavors tu per aquí quadrar-ho amb l'altre, llavors es diu el PCL, que tu l'actives, i llavors, veieu? Per aquí ara sona, pels cascos, i no sona per fora. Si jo l'obro, sonarà per fora. Llavors això és per barrejar un tema amb l'altre. I llavors
Una altra peça molt important del DJ és el crossfader, que és aquesta peça d'aquí, que és un fader, un canal que s'obre i es tanca. Pot tenir dues funcions, una de barrejar amb més senyal de volum o menys, per barrejar el tema amb més volum o menys, o pot ser tancar-la del tot, que només obris i tanquis per fer, diguéssim, com scratching, no? I aquestes serien les eines fonamentals, a part dels cascos. Una miqueta la història de tot això del DJ doncs comencen amb vinil, amb singles, quan hi havia el boom de fer molts vinils als anys 70. Quan Franco, no? Sí, inclús abans que el Franco i tot. Doncs ja, sobretot els primers així que vam començar a barrejar els discos i a fer scratching són els jamaicans, perquè va haver-hi un boom a Jamaica d'estudis i allà doncs hi havia molta producció de vinils petits i a més doncs els músics tenien l'oportunitat de gravar els seus temes molt ràpid i anar a la discoteca el cap de setmana i presentar-ho, ei, que guai, amb un MC, que era un animador i tal i qual, i allà van començar a sortir els primers DJs que feien, doncs portaven efectes i jugaven una miqueta, no només posar un tema i l'altre, no? Això sempre en vinil. Després del vinil, arribem als anys 90 i arriben els super CDs aquests que fan moltes coses. Fan el mateix tacte... Bueno, primer eren CDs i podies jugar amb la velocitat i poc més, a vegades portaven algun efecte i tal i qual, però ara l'evolució ha anat a més i els CDs poden tindre el mateix tacte que un vinil. Li fiques el CD i et llegeix igual que un vinil i tu pots fer scratching. N'hi ha de més petits, de més grans, hi ha de moltes marques diferents i tal i qual. I després, no s'havia acabat aquí amb el CD, doncs arriba el rotllo digital, no? L'ordinador, que el fiques aquí, els temes, qui diu l'ordinador pots posar un pendrive, un disc dur, i el connectes amb un connector a la taula, que passa la senyal digital analògica, i converteix aquesta senyal WAV, MP3 o el que tinguis, amb una senyal que la pots també fer scratching amb els dits. I fins aquí hem arribat, no sé on serà el futur, ja no portarem ni plats ni res, ja pensarem els temes i ja els farem així, i farem scratchings mentals, no ho sé, però de moment aquí s'ha arribat. De moment fins aquí s'ha arribat el rotllo, no? I bueno, ara anem a fer un mixe, que es diu, doncs posem dos temes, per exemple, teníem aquest tema tan xulo, que m'agrada tant, que hem posat abans. I llavors el barrejarem amb una altra cúmbia. Las luces me acompañaban al caminar, el cuerpo pedía parranda, del trabajo no quiero saber más. Sabía que la encontraría en cualquier rincón, así nomás. La cumbia está en todas partes, es la reina, la cumbia de la ciudad. I així els podem tirar tota la nit. Vale? A part de... Ara he tocat aquí uns efectes, a part del poder barrejar i jugar amb els discs,
a part de poder barrejar i jugar amb els discos, doncs el que pots fer també és posar efectes, depèn de la taula que portis, o portar més sorollets. Hi ha molta gent, a vegades, que porta un ordinador i porta un teclat i allà va disparant sons, o... A mi, la veritat, el que més m'ha agradat, potser perquè sóc músic també, abans de DJ, doncs, és barrejar el que és la música amb discos, amb músics en directe, amb una guitarra, amb percussió, amb un MC, amb instruments de vent, instruments de corda, instruments de lo que sigui, i barrejar el que és electrònica amb orgànic. És el que sempre m'ha agradat més. I com a DJ doncs, vaig començar fent-lo amb el baix i amb amics meus, i llavors comences una base, te la muntes tu i comences a tocar a sobre. T'estalvies de la bateria, però no és això, No és això, és una altra manera de disfrutar, perquè normalment el DJ, com a instrumentista, diguéssim, estàs molt concentrat i estàs molt per la feina de que tot estigui bé, pots ballar i tal, però un bateria, un percussionista, un baixista, està tocant d'una manera més propera a la gent que està movent-se i ballant. I a més, el DJ és molt estàtic i estar amb músics en directe, jo crec que arriba més a la gent. Per mi, no sé. No sé. Els temes estaven els dos al mateix tempo o has hagut de canviar el tempo? No, aquest l'he posat una miqueta més lent perquè anava més lent que l'altre. Tot i que has de confessar que em costa una mica de barrejar-ho amb aquesta taula que amb la meva. Vull dir que no ha quedat del tot fino que té fino. Però bueno, és lo que hi ha. Què més voleu? Acabem aquest vídeo, si vols, i dius... Toca-me-la. Vale. Li fem dir a tothom, no t'ho pensis. Vale. Però no te la tinc que tocar. Bueno, no sé com vulguis, però... No. Si hagués guanyat el Barça... Bueno, gent, només em toca dir l'última cosa, tot i que em costa, però toca-me-la. Tócamela, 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 la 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 la. A part dels cascos. El micro està... Houston? Sí, més lluny, perquè quan et baixes toca Vale. i a la que toques se sento jo aquí. Buqui-claqui. Vale. Scratchings. Naturals. Scratching 10. Scratching la mare que... La mare que el va parir.